La gent és capaç de pagar, i pagar moltíssim, per col·locar-se. Per canviar la seva... Col·locar-se no vol dir en negatiu, col·locar-se de manera extrema que perdi la consciència, sinó canviar el teu estat, sí. La vida, si no, és com molt monòtona, molt avorrida. Tenim maneres, i una manera, la manera química, d'alterar el nostre estat. El que passa és que en aquests tràfics de substàncies poden arribar moments en què traslladis plantes d'un lloc a un altre i produïssis un descalabro ecològic. És a dir, la producció d'una substància per una planta que en un lloc té les seues limitacions, de l'endús a un altre, pot fer un canvi radical. En gran part, els Estats Units és el que és avui dia per la introducció d'una planta addictiva, psicotròpica, el tabac. A lo que és Amèrica havien arribat les flotes, diguem, castellanes, i havien ocupat la gran part, havia on havia or i plata. Els anglesos, holandesos, francesos arriben més tard i s'instal·len en llocs poc agradables, on a més havien de treballar, on no trobaven metalls preciosos, on els colonos no podien explotar els indis fins a l'extenuació, matar-lo, sinó que havien de posar-se a treballar. I treballar per a fer què? Per a fer menjar, però això dona de subsistència. Però clar, si cultives una droga, si cultives algo que a la gent li agrada molt, és l'èxit assegurat. I bé, els primers colons que arriben a la zona que avui dia diem Virgínia s'instal·len i troben el punt en el que poden triomfar econòmicament enviant a Europa una planta que la gent, el moment que la tasta, comença a tirar fum, s'aficionen, s'habituen, se fan addictes i cada volta està entrant en Europa a una velocitat extraordinària on la petició, la demanda, és molt superior a l'oferta. I se'n van començar a Virgínia a talar els boscos, a plantar tabac, a estendre plantacions i a alterar dràsticament les condicions ecològiques de Virgínia. Que diu a continuació que els xirillers Mulligan, que ja no troben ni les seves maneres d'alimentar-se ni el sistema d'irrigació, tot això està desmancat per els nous que arriben. I a més, perquè aquests nous que arriben, al canviar ecològicament allò, introdueixen una malaltia terrible que en Amèrica no se coneixia, que era la malària. Comencen a morir els indígenes, també els propis que van, i acaben demanant algun tipus de persones que siga més resistent a la malària. Descobreixen que els negres de Centroàfrica i de més tenen resistència a l'or. Molta més resistència que els blancs, molta més resistència que els indígenes d'allà. I començarà el tràfic d'esclaus per al tabac, com començarà també per a la canya del sucre, i transformaran per complet el panorama demogràfic de la humanitat. Un impacte brutal per cultivar una droga en el sentit que és addictiva, i se dediquen tots els esforços a fer tabac. Si recordeu la pel·lícula, si l'heu vista, de Shakespeare in Love, al final, la xicona s'ha de casar amb un ric que se'n va cap a on? Se'n va cap a Virgínia i a plantar què? Tabac. La pel·lícula apareix. Eixos que volien fer-se rics ràpids, se'n van a Virgínia. Però es donaven les terres? Sí, tu se les furtaves als indis. Els mataves i a banda que tu els mataves directament o a través de les malalties que tu aportaves, la grip, quina era una altra que feia la virola, la pigota, malalties que abans d'arribar tu ja s'havien mort els indis a milers i milers. Si damunt rotulaven les terres de manera diferent, el que eren els drenatges naturals, el sistema d'agricultura que tenien allí, que era molt diferent de l'europeu, es desplomava, caïa. I aquells ja no podien ni viure, per les malalties i per falta d'aliments. I tu anaves talant boscos i fent plantacions de tabac. Per tant, una droga, un psicotròpic, pot transformar un continent i pot canviar radicalment la distribució de races en el món. Sí, has comentat de la malària, és per els canvis
de l'ecosistema o perquè van portar... allí havia ja el mosquit. La malària, sabeu que és un protozoo, un plasmodi, que penetra en els glòbuls rojos, infecta, produeix descendència, però per passar d'una persona a una altra necessita un mosquit que al picar-te es trau la teva sang i amb això es trau els gèrmens que traslladarà a una altra persona. Allí hi havia mosquits. El que no hi havia era el plasmodi, per tant la gent que vivia allí, el mosquit el picava però ningú malaltia. En arribar a Amèrica, barcos carregats de gent que venia d'Europa, algun malalt portava en la seva sang el plasmodi. I ara arriben allí i hi ha mosquits que li va la mare fer. Piquen a aquesta persona nova, però quan piquen a una altra li transfereixen el plasmodi. Com que el sistema global ha produït moltes xarques perquè els drenatges eren molt de poca qualitat i si quedava tot ple de polls, estaven incrementant contínuament el lloc on se formen més i més mosquits. Per tant, havies aportat el plasmodi causant de la malària i aportaves a més un ambient, el del tabac, que permetia que hi haguera cada volta més mosquits. I ara els esqueletes, bum, va una plaga i va començar a invadir totes les coses i anar matant a indis, però també als que arribaven, que de repente es trobaven en uns núvols de mosquits damunt, infectats, morien tantíssims, fins que descobreixen que uns negres que havien dut a l'hora de vendre-los perquè no sabien com substituir la mà d'obra, de cada 10 blancs que portem al millor presidiari d'Anglaterra, que els comprem, no vol ser esclaus blancs, portem allí i se moren avui, però si portem negres, moren al millor 2 o 3. I ens comencen a portar les extraordinàries i allò que veiem dels Estats Units del Sud, allò de la guerra de secessió, estats esclavistes, són els estats on la malària estava present. La línia, pràcticament, la línia de la malària. La línia dels esclaus, la línia dels negres, la línia d'un model productiu, d'un model agrari, que està condicionat en gran part per les transformacions que has produït al voler plantar tabac. Abans la importància de les drogues ha sigut brutal, extraordinari, va molt més enllà dels mosquits imaginats, no és una qüestió únicament personal. La persona que s'intoxica, la persona després agafa càncer per culpa del tabac, no, és que pot canviar la societat de dalt a baix, de dalt a baix. Tenemos la mafia. I automàticament poden aparèixer evidentment les màfies, és que també apareixien allí, perquè apareixien tot això per abordar, per exemple, els arancels